Senyores i senyors, distingit públic, bona vesprada, bona tarda. De la mà del grup Veniu a cantar i amb la cançó Churrimango hem donat apertura a aquesta important cita sociocultural Benicarlanda. Benvinguts tots a l'acte de presentació del llibre Famílies tradicionals de Benicarló, 50 renoms, volumen 1, editat per Onada Edicions, del qual són autors Jaume Rolíndez Fonollosa i Pedro Manchón Pau. Un acte que té lloc en aquests Magatzem de la Mar, tot un símbol de la gran activitat comercial que hi va haver a Benicarló entre finals del segle XVIII i l'inici del segle XIX, com a nucli exportador del conegut vi Carló. Sí, senyores i senyors, tot seguit iniciarem l'acte de presentació del llibre, assenyalant que intervendran les següents persones que ens acompanyen a la taula. Ells són Ramon París Peñaranda, director d'Onada Edicions, Pedro Manchón Pau i Jaume Rolíndez Fonollosa, autors del llibre. A més, comptarem amb altres participants, unes actuacions, les seues, que s'anirem descobrint amb motiu d'aquesta, podríem dir, Festa Benicarlanda. Desitgem que passen una estona d'allò més amable amb paraula, cançons, música i poesia, tot de casa nostra i amb complicitat, amb un ventall de renoms que, com asseguren els autors de la presentació del llibre, formen part de la nostra cultura com a poble, formen part de la riquesa lingüística i creativa i són una part fonamental de la memòria col·lectiva de la nostra caduferia. Tant de bo sigui així, estimat públic. I ara, doncs, fem pas a la paraula en la persona de Ramon París Peñaranda, director d'Onada Edicions, que ha fet possible la publicació d'aquest projecte de llarg recorregut que avui comença. De Ramon podem dir que professa l'art de l'escultura de la paraula. Sí, Ramon estudia, reflexiona i grava en cada instant, oral o escrit de l'ànima, la bellesa natural del vocabulari. Aquest tècnic lingüístic va esculpir amb el temps una labor especial que va consolidar els premis a l'amor i d'homenatge, tot un referent literari en la nostra llengua i destacant trajectòries excepcionals en l'àmbit cívic, cultural i científic. Actualment esculpeix en paper les exigències i els compromisos que reivindica la poesia, la fascinació de la millor narrativa, la història, l'art i l'aprenentatge continu de tot allò relacionat amb el territori que estima. I tot sota el paraigua d'una onada que marca miracles d'autenticitat sense fites ni terminis. Sí, Ramon París, un treballador total en favor de la cultura del llibre. Sí, se sent? Sí? Bé, molt bona tarda. Com vostès podran imaginar, aquestes paraules venen d'un amic. Per tant, els amics, diguem-ne, tenen aquest plus de generositat sempre. Molt bona tarda. Per tant, en primer lloc, voldria agrair a tots els presents la seva assistència. Gràcies per acompanyar-nos en un acte que volem que sigui de joia. I jo crec que aquesta joia l'hem pogut comprovar i ha pogut quedar reflectida l'alegria del grup i el caliu del grup Veniu a cantar. Per tant, jo diria que no hi ha millor manera de començar un acte que en música. Perquè de fer la presentació d'un llibre sempre hauria de ser un motiu d'alegria i de satisfacció. Bé, en realitat, els protagonistes són vostès. Són les famílies que apareixen al llibre i, per tant, el que hauríem de fer és que tots vostès pujaren així i els pocs que som així baixarem baix. Però ens hem permès la llicència de pujar així dalt amb el permís de tots vostès. Avui, certament, és un dia molt especial. No tots els dies se presenten llibres que tracten de Benicarló i encara menys que parlen de la seva gent. L'edició d'un llibre sobre famílies tradicionals és un fet bastant inaudit, jo diria que estrany, i per tant és un fet molt singular. Per tant, ara ja
que sí tenim el goig, jo diria, de celebrar la presentació del llibre Famílies tradicionals de Benicarló, 50 renoms, volum 1. I ho fem des d'un lloc amb aquestes imponents arcades, un lloc de ressonàncies històriques des del qual Benicarló històricament s'ha obert a la mar, s'ha obert a nivell internacional amb el comerç del vi. I darrere del comerç del vi hi havia la laboriositat de molta gent que ho va fer possible. Els bracers, els mariners que arrossegaven les botes fins a les embarcacions, després també estaven els artesans, els menestrals i també els comerciants. En aquest sentit, m'agradaria remarcar que aquest edifici acull el caliu de la tradició, com oli en un cresol, i que ara acull el relat de 50 estirps caduferes en el sentit de la definició que dona el diccionari a la paraula estirp. Estirp és un grup de persones emparentades i amb unes característiques comunes que els diferencien d'altres grups. I així tenim, no fa goig ara citar-la sumàriament, tenim els almenarí, baratero, bisbe, bisquirí, blanco, boler, borrasquillo, bucero, cadirer, calafat, canereva, cantarello, carabasso, caracolí, colau de matabrassers, corbellero, dèneu, estanquer, farol, filador, firme, flare, onça, llanqui, llandero, llanero, llebre, lliberato, llobatí, lloca, matxitxa, mangales, mellat, navarro, papagueix, pardillo, pardo, patronet, paula, peluquero, pocasantre, pruna, piterio, replé, rua, semolero, centano, tupinamba, viciat i xuna. Tantes famílies que han escrit amb el seu esforç, amb la tenacitat i els anhels, un pilar fonamental de la història de Benicarló. I de fet són protagonistes anònims que ara veuen la llum gràcies a aquesta obra i que el llibre deixa constància de la seva vida. I això com ha estat possible? De fet, els artífecs que han pouat en la vida d'aquestes famílies de manera perseverant, il·lusionada, entusiasta i decidida, són dues persones que jo diria que no necessiten presentació. Jaume Rolín Esparrollosa i Pedro Manxumpau. Ells han desplegat un intens activisme social i cultural a la nostra ciutat. Ells han fet girar la sèrie de la vida i han mostrat històries familiars plenes de tendresa i d'emoció, i amb les alegries i les seues penes, que formen part del periple vital dels grups familiars. En termes mariners, diríem que han remat per la mar de la memòria. Jaume i Pedro, amb mestratge i saviesa, amb actitud i aptitud extraordinàries, han recuperat un àmbit important de la vida de generacions precedents, que entre finals del dèneu, jo diria mitant del dèneu i tot el segle XX, han erigit i han construït una part substancial del tarannà, del caràcter i el progrés dels benicarlans, i del qual les noves generacions en són hereus. La recuperació de la memòria és un treball que requereix urgència, ja que està vinculat a l'experiència vital de les persones entrevistades. La generació dels nostres pares que s'extingeix i amb això desapareix la memòria d'un sistema de vida i uns valors que ja seran irrecuperables. De fet, alguns dels entrevistats ja falten. Ara, Benicarló disposa d'un projecte que avui veu la llum, una història social que sens dubte proporcionarà identitat tant als benicarlandos de socarrel com als nouvinguts. I en aquest sentit ajudarà a crear cohesió social. La vertebració social
és bàsica per al desenvolupament i el progrés de les societats. I encara més actualment on les identitats certament són tan dinàmiques a causa de les migracions que han tingut lloc durant les darreres dècades. Començant per les primeres dels anys 60, amb l'arribada de famílies d'Andalusia, i amb les darreres dècades vingudes d'altres latituds a la construcció de la nostra identitat i el desenvolupament que algun dia també caldrà estudiar. Al treball admirable dels autors s'ha d'afegir la labor que pertoca a l'edició. En aquest sentit, Onada Edicions, que en definitiva Onada és una plataforma cultural que té vocació d'estimular l'estudi i la difusió dels continguts que tenen com a objectiu la millora en un sentit ampli i la posada en valor del patrimoni cultural i natural en particular, com un actiu important per al desenvolupament i progrés sostenible del territori de referència. Tot això a través d'una eina estratègica per a qualsevol societat com és ara el llibre. La viabilitat, certament, d'això és complicada. El repte de l'edició sempre té la seva complexitat. Procurem editar poc i amb criteris de qualitat. No és gens fàcil dur a terme un projecte d'aquestes característiques en un context territorial advers per la baixa demografia i els escassos índexs de lectura. Per això, els tiratges exemplars sempre són molt limitats i alhora difícils de viabilitzar. I així, només des del suport institucional, tant públic com privat, és possible dur a terme projectes que posen en valor el patrimoni cultural del territori. I, naturalment, també hem de comptar sempre amb la complicitat necessària dels lectors. En aquest sentit, voldria destacar la sensibilitat de l'Ajuntament de Benicarló i en representació seu a Marcelino Domingo del suport que ha donat als projectes d'edició vinculats a la ciutat. També a la receptivitat habitual de la Fundació Caixa de Benicarló i en el seu nom a Miguel Pellicer Marçal i Agustí Cerdán, així com la col·laboració del Centre d'Estudis del Maestrat i en nom seu del president Ximo Roca. Indubtablement, la clau que obre tots els panys de la consecució de projectes és la cooperació de tots els agents socials, com així ha estat. I en el sentit de cooperació, també passa per agrair en primer lloc a totes les famílies que heu obert el cor i les portes als altres benicarlandos i potencialment al món interconnectat en un exercici de generositat i d'orgull col·lectiu familiar. Després, als autors, els quals vull felicitar públicament pel treball extraordinari que han realitzat i encoratjar-los a fer un segon volum, que de fet em consta que ja estan. Per tant, ara caldria això sumar altres famílies. I també m'agradaria fer un esment especial a Miquel Àngel Pradilla, com a codirector científic d'Onada i a mi. I naturalment a tot l'equip d'Onada, sense el qual aquesta edició no hauria estat possible i moltes altres. Gràcies a Òscar, Rosa, Maribel i Miquel Àngel pel vostre magnífic treball. No puc deixar també d'agrair la col·laboració d'Alicia Coscollan en la conducció amable de l'acte, a Sergi Botran per aquesta magnífica escenografia i també a Javier Roda i la Peva per la saborosa fotografia dels autors, a Paco Valles del Flare, que ara després actuarà, per les enginyoses llues que ens té acostumats i la mirada singular que sempre té sobre el Benicarló i el seu paisatge humà. I també a Marc Sorlí per les notes delicades que tindrà el violí i el grup Veniu a Cantar, perquè de fet són la veritable banda sonora del llibre que presentem. Crec que valdria la pena incorporar un CD al llibre i quan obris les pàgines se sentirà el senyor Siquan, el Molí d'Artola, totes aquestes cançons diguem-ne part també de la història. Bé, jo ja per concloure no donaré dades tècniques sobre l'edició perquè sempre hi ha algú, escolta, el llibre quan pesa,
no diré que el llibre pesa quasi 2 quilos, que té tapes dures, que té paper de 150 grams, que té quasi 500 fotos, que de pas de les 300 pàgines, tot això té un interès molt relatiu. El que sí que diré és que el llibre està construït amb les emocions i les il·lusions, amb els somnis i les penes, els desitjos i les frustracions, amb els esforços i alegries, els desencisos i les estimes de famílies carreteres que han participat. En definitiva, és un llibre fet de vida. És una magnífica llavor que hem sembrat col·lectivament, perquè les generacions presents i futures coneguen els valors amb els quals s'ha anat construint la ciutat. Un monument, i la paraula monument vol dir memòria, per tant, un monument als avantpassats. En definitiva, una obra extraordinària al servei dels benicablandos i de l'augment del coneixement de la seva ciutat i, en conseqüència, d'elevació de l'autoestima col·lectiva. Moltes gràcies, bona lectura i ho disfrutem. Bé, i tot seguit, el grup musical Benigualantà interpretarà la cançó Los Senyors Sipois per afegir-se de nou a la festa del llibre que presentem. Aquest grup està format per gent de casa que estima la música, la cançó i l'alegria, amb guitarres, llaüts, harmòniques i diferents instruments de percussió, pasteixen música popular de la bona, entonen himnes de solidaritat, allunyen la tristesa que cauen massa moments a casa nostra i pregonen per tot arreu les notes musicals d'aquesta terra que tant estimen, perquè paga la pena d'estimar. Amb tots vostès, doncs, el grup musical Veniu a cantar.
Seguidament serà Pedro Manchón Pau, un dels autors del llibre, qui ens farà 5 cèntims interessants al voltant del llibre. Va significar que Pedro Manchón Pau, Benicarló, 1980, és periodista i des de fa molt poc també mestre d'escola. Ha treballat en diferents mitjans de comunicació escrits i audiovisuals com a director, cap de redacció i corresponsal. És autor dels llibres Benicarló al nord de les Falles, a Dins Edicions, 2008, i 40 anys de Falles, Benicarló, 1973-2013, Diputació de Castelló, 2013, editat amb motiu del 40 aniversari de la Festa de la Ciutat. A més, ha escrit articles i assajos, participant en llibres i revistes i col·laborant en projectes premiats en concursos i convocatòries per a la promoció lingüística. Amb tots vostès, Pedro Manchón Pau. Bona tarda a tots, autoritats, família i famílies, amics i molts de coneguts. El meu amic Samuel Herrero, que està per ací per la sala, a mi vaig aprendre que quan vas a la muntanya i fas una cordada de 3, hi ha que ficar al mig al més inextrem. I Ramon i Jaume van considerar adequat, perquè jo els ho vaig proposar també, per a dir-ho, que jo parlara al segon, i els ho agraeixo perquè així em sento un poc més protegit. La veritat que compartir taula amb ells és una cosa que pesa i segurament si ara podria llevar el micròfon després d'haver parlat Ramon no podria aguantar-lo del que pesa després de les paraules que ens han dedicat a tots. Ja fa uns quants anys, segurament 4 o 5, Paco el Frare em va visitar al lloc a la redacció on treballava i em va allargar uns 200-300 apodos, de noms de Benicarló. I així, en el seu to de veu característic, em va dir algo com «Pedro, que això ha de passar per vosaltres». La qüestió és que es va quedar a despensa, però jo coneixent, com molta gent de Benicarló coneix a Paco el Frare, sabia que segurament ell havia pegat 4 tiros més a l'aire i la seva esperança estava en, especialment, contractar, entre cometes podríem dir, al millor de tots, no? Al número 1, i aquesta opció estarem tots d'acord que passa per Jaume. Certament, per a mi va ser una oportunitat, una gran oportunitat poder formar part de l'equip que anava a encalçar a Jaume i per tant no m'ho vaig pensar 2 vegades a l'hora de pujar-me al carro. Jo em vaig criar un poc amb ma abuela Filomena, que ja era molt refranera per cert, però els meus avis, els abuelos, no els vaig conèixer massa perquè un va faltar abans que jo naixera i l'altre al poc, jo portava 5 anys. I això comptava pocs anys de vida. Això simplement us ho comento perquè he pogut constatar, després d'anar treballant aquest projecte, d'anar fent entrevistes a la gent, que segurament no hi ha res més gratificant que poder-li enxufar una gravadora a un abuelo o a una persona major i que ens conte les seues vivències. Jo, com que estic segur que m'haguera agradat fer-ho amb els meus avis i no he pogut, valoro especialment l'oportunitat que ara em brinda aquest projecte i, per tant, crec que el que hem aconseguit és al final preservar un bagatge cultural que com a benicarlantos ens hem d'exigir defensar. Us contaré el cas d'un exemple de tots els del 50 que omplin les planes d'esta criatura de 300 pàgines que he tingut el plaer de completar en Jaume i explicar-vos un poc una anècdota al voltant de l'entrevista que vaig tenir ocasió de fer a Manuel Juan Chuya. Us podeu fer una idea de com funciona tot això. El cas és que convèncer al senyor Manuel de fer-li una entrevista em va costar 2 intents i mig. I dic-lo de 2 intents i mig perquè quan ja el tenia convençut, quan tenia que anar ja directament a casa d'ell, encara em va dir algo que venia a significar que si durant el trajecte de casa meva a la seua em perdia, que no passava res, que ho deixarem estar. Dia que és complicat entrevistar a la gent gran a vegades, no sempre és fàcil. I quan em vaig presentar a casa d'ell,
l'home estava sentat al sofà veient tranquil·lament la pel·lícula del doctor Zhivago i a mi se'm va ocorrir dir-li que no es preocupara, que eixa era com Ben-Hur i que pront la tornaria a fer. L'home va riure, va apagar el televisor i es va ficar en matèria, i la veritat és que segurament en poques ocasions m'he trobat davant d'una persona que parlara tan relaxadament, que no tinguera pressa pel temps, que cada vegada s'anava sentint més còmoda. Vam parlar de tantes i tantes coses que la majoria d'elles no han tingut ni cabuda dins del llibre per una qüestió d'espai, però no perquè no siguin importants les coses que m'estava contant. El senyor Manuel Juan Chuya em va faltar ara fa uns mesos i a mi la veritat és que em va doldre. Una de les coses, sense voler, que primer vaig pensar va ser que l'home ja no havia tingut ocasió de veure una altra vegada el doctor Zhivago, però de seguida vaig voler ser positiu i vaig pensar que segurament la tenia més cabonera i que ja l'havia vist 30 o 40 vegades. La qüestió que el que realment a mi em va omplir de goig i de satisfacció va ser que ara tenim el senyor Manuel Juan, i a més, com que el seu apodo és Chuya i comença per X, tancant el primer volum de Renoms de Benicarló. Jo, a l'hora de demanar un aplaudiment per a ell, que és extensiu per als 50 que formen aquest primer volum, no deixo d'encoratjar-vos a tots per a que puguem continuar aquesta història en nous episodis, en nous volums d'esta història que anem a titular, com heu pogut veure, Famílies tradicionals de Benicarló. Demano un fort aplaudiment per a tots. Durant tot aquest temps hem aconseguit fins i tot que algunes famílies es conegueren. Hem tingut reunions, tertúlies, on s'han anat afegint gent de les mateixes famílies que ni ells mateixos coneixien. Per tant, ja és un mèrit, per almenys una cosa a valorar de quantes hem pogut aconseguir gràcies a aquesta iniciativa, a les nostres inquietuds que volem compartir en tots vosaltres. Vos demanem disculpes perquè ja puga estar publicat i perquè puga vindre tan endavant, perquè som conscients de que segurament és impossible arribar a totes les persones i si voldríem arribar a totes les branques que estira cada família no podríem tirar endavant aquest projecte. Vos demanem comprensió en aquest sentit, de la mateixa manera que nosaltres no tindrem en compte a totes aquelles persones que sense voler ajudar-nos a fer la paella després volen provar el plat. Esperem la vostra col·laboració. Com hem dit, no sempre és fàcil entrevistar la gent major, però quan es donen aquestes circumstàncies segurament la gent jove, o no tan jove, però que encara tenen moltes coses a contar o que poden arribar a conèixer moltes coses de la seva família, ens tiren una mà i allà que estarem Jaume i jo amb la vostra ajuda per a poder immortalitzar en certa manera el vostre llegat familiar. Si ens ho permetiu i ens ajudeu, per nosaltres no quedarà. I ara sí que hauré de llegir un poc perquè Jaume i jo no voldríem oblidar-nos d'una sèrie d'agraïments, alguns dels quals se'ls ha fet també ja Ramon, però no voldríem que tampoc a nosaltres se'ns quedaren en el tinte. Evidentment el primer de tots és per a Onada Edicions, per fer possible este llibre, i a mi m'agradaria significar que segurament Onada Edicions, l'equip d'Onada que encapçala Ramon, té un reconeixement fora de les nostres fronteres molt més gran del que segurament mereix i que nosaltres, els benicarlantos, li devem. A l'Ajuntament de Benicarló, a l'anterior alcalde, Marcelino Domingo, perquè una cosa és ser discret i l'altra ha de ser anònim, gràcies per la confiança intacta de sempre, Marcelino. Agustín Cerdà, per ser directe i considerar fàcilment que l'aventura era interessant, tot pesa més en valor quan està la Fundació Caixa Benicarló fent costat. Al Centre d'Estudis del Maestrat, pel seu segell de prestigi, a la Brigada d'Obres i Serveis per totes les facilitats per a la presentació, Rubén, meu amic Rubén, moltes gràcies. Alicia Coscollano, perquè no podíem tindre millor conductora per a aquest acte. Al grup Veniu a Cantar, que és un exemple de caducerisme implicat i de raça. A Marc Sorlí, jove protagonista de lo millor que està per vindre.
Sergi Beltrán, Sergi Creacions, capaç de fer millor el que no pots imaginar que serà millor. A l'equip del dissabte, al d'abans i al que ara navega amb els 7 dies, a Paco el Frare, joguero emblemàtic, animador d'ofici i polemista de vocació. Javier Roda i la Pepa, moltes gràcies una vegada més per estar ahí, per la foto que vaig poder fer amb el mestre i que ha servit un poc per a promocionar aquesta història. Gràcies a Domingo Ballarri, Mingo o Dèneu per prestar-nos el seu art amb aquestes làmines que retraten el nostre poble i a Chacano pels cadufos. I gràcies també a tots els mitjans de comunicació per la cobertura que ens heu donat. I evidentment, especialment, moltes gràcies a tots els que heu vingut a acompanyar-nos. Abans d'acabar, vull permetre'm un xicotet consell publicitari. I és que el preu del llibre són 25 euros. I l'altre dia comentàvem que això eren 2 pizzas, 2 cerveses, i com a molt si voleu en una tapa de braves, ho teniu pagat, i és una cosa que queda a les estanteries com a manual de consulta i per a tota la vida, per a vosaltres i per als que puguem vindre. Gent gran i gent més jove que ens heu contat lo vostre i lo dels més majors. Enhorabona a tots de veritat, a tots els que heu participat i a tots els que esteu per vindre. Moltes gràcies a tots perquè en definitiva el que aconseguiu és que, per exemple, qui vos parla es sentiga molt orgullós de ser donès i sabedor que ser Beni Carlando és el millor que li pot passar a un. Moltes gràcies. Bé, i després de les paraules de Pedro, arriba el moment de comptar amb la col·laboració de Paco Vallès, el frare. Vallès ha sigut un dels animadors del projecte del llibre dels renoms. La seva entrevista va ser la primera que es va fer de les 50 que hi ha al llibre. Va engegar, doncs, el projecte, com ha contat ara Pedro, i ha col·laborat a cercar persones, a cercar famílies per integrar-les en l'inventari de renoms. I com saben tots vostès, Paco Vallès, el frare, és un dels joers de la festa de Sant Antoni. Celebració on ha destacat sempre la ironia i la musicalitat de les seues joes. Senyores i senyors, amb tots vostès, Paco Vallès, el frare. Buenas tardes a tots i a totes. Vostès diran, què fa un loero així al magatzem de la Mar? Tranquil·litat, senyora alcaldessa. Avui, no. Tinc estat dalt d'un carro per criticar-la. Tingueu present. Enhorabona del seu càrrec. Per a la festa de Sant Antoni sol dir alguna loeta. Avui tinc que procurar no perdre la tonaeta. Lo dia de Sant Gregori, Pedro i Jaime estaven parlant. Enseguida em vaig donar compte que algo estaven tramant. Ojo, flare! Un flare que és caputxí. Per evitar els problemes, algo li tindrem que dir. Estem preparant un llibre. Volem parlar de renoms. Tira-mos una maneta que no volem anar sols. Podríem formar un trio. Anirem per tot el món i el dissabte mos diran
roben-li flare i el manxón. Començarem per 50. Després ja continuarem. Benicarló té història, a més de bona gent. Són molts els que participen. Jaime i Pedro fiquen ordre. Els mals noms del nostre poble no es podien deixar perdre. Onana farà edicions de fotos, ho il·lustrarà. Estic segur que este llibre a tots mos agradarà. Vull saludar a una persona que molt li tinc que agrair. Sempre lo quiero pel nom, mossèn Vicent Jovaní. I per això estem ací. Donem gràcies a vostès. Coses bones d'este poble encara publicaran més. Los pobles que se fan grans, los que passen a la història. Mirem com Benicarló no vol perdre la memòria. Si els vells alçaren el cap i veurien tot això, no voldrien tornar al cel per contemplar esta raó. Jaime i Pedro, animeu-vos. Vosaltres dos heu de seguir. No capiga la duda que el poble ho ha d'agrair. I si compreu este llibre, tindreu el millor record. Tot el que ahí se diu ha sortit de dins del cor. I en això me despedixo. Vos ho he dit en emoció. La lloa Benicarlanda no la vaig inventar jo. Moltes gràcies. Bé, a continuació, per anar concloent l'acte, serà Jaume Rolíndez qui ens parlarà al voltant dels renoms de Benicarló. De Jaume Rolíndez, Benicarló 1934, cal dir que és mestre d'escola jubilat que ha col·laborat i col·labora en diverses publicacions de tot tipus. És autor, entre altres llibres, de l'Estel del Collet, Nadal a Benicarló, a l'amor 1997, i des de 1998 l'Associació Cultural l'Estel del Collet ha representat cada any a les voltes de Nadal. Ha escrit també Benicarló, País de Caducs, Caixa Rural 2001, un recull de rondalles benicarlandes, cercant l'ànima del Maestrat dels Castells, Centre d'Estudis del Maestrat, de l'any 2005, un camp poètic a la comarca autèntica del Maestrat i Paraules menudes, Onada 2014, un cant a l'aventura de l'inici d'una vida al cos de la mare. Amb tots vostès, Jaume Rolíndez Fonollosa. Els agraïments i el llibre faig de tot, el 100% del que han dit, no cal que ho repetisca. Anem ara en sèrio. Este llibre és un llibre excel·lent. A banda de tot el que ha dit l'amic Ramon i l'amic Pedro, cal dir coses també. Caldria que estigués en cada casa de Benicarló. Caldria que no ens dolgueren els 25 euros que ha dit Pedro, perquè és així. Ja sé que una persona que és part interessada
en un projecte dir que és molt guapo, que això és de fila, però és que ho és. És que ho és. L'únic que li falta a aquest llibre és una aclaració. És un llibre classificat S. Però no S de la sexualitat o del sexe, de les pel·lícules, dels films de l'any 70, no. S de sensibilitat, no de sexualitat. Sensibilitat, que és la facultat mitjançant la qual entrem nosaltres dins del món que ens rodeja. En aquest món és el nostre, és la caduferia, i el món exterior també ens empra a nosaltres. Mireu, la vista, els cinc sentits, la vista, l'olfacte, l'oïda, el gust i el tacte atacaran les persones que obrin el llibre. Però és bo sentir-nos que ens arriba la sensibilitat. I ho dic per uns exemples. N'he triat uns quants. Miren, obrir el llibre hi haurà moltes qüestions. En este volum o en el que ve i el que seguirà se podrà escoltar el soroll de l'aigua, dels cadufos, que cau l'aigua, que cau a la pastera, de la pastera pel reguer a la bassa, de la bassa al reguer llarg, i des d'allí als sols de palmís, el que sigui. Ara això ja no s'usa, però es va usar fa anys. I en obrir-lo ens ho farà escoltar, el so de l'aigua. Ens contarà algú les vitamines que ens feien prendre els nostres avis, els nostres pares. A mi almenys així. Un got maco, gran, batien allí un ou o dos, ben batut, l'omplien de vi negre, de vi de casa, de vi de carlón, 2 cullerades o 2 de sucre, ben batut au fill per a dins. Que prenies allò i caminaves, les ferits. Ara pastilletes, pindoletes, allò era una cosa natural, allò valia la pena prendre allò. Miren, el qui entra dins del llibre venerarà, no tindrà més remei que venerar els rostres dels avis que hi ha ahí, a muntó, de les àvies, plens d'arrugues de treball, que vestien sempre de negre i que feien el que podien per tirar endavant i per fer-nos persones de profit. I ho van aconseguir. Sí, senyor, ho van aconseguir. El tacte, toque'ns-los en les pàgines de 25 grams, no sé quan pesa. Però bueno, tocar aquestes pàgines, plegar les fotografies és un plaer, però la sensibilitat quedarà ferida. Enyorarà la persona que entra dins del llibre, enyorarà les indústries de botes i copois de vi, de metalls, de roba, de mobles, de xocolata, de lleixiu, de sabó, de corda i cànem, de conserva de fruites, de gel, d'aigües gasoses, de productes químics, farmacèutics, pintures, tallers de mecànica, de fusteria, molins mariners i d'oli, de barberies, cafès, trinquets, cines, fondes, cotxers,
gent de cotxes, impremtes, pastisseries, pistes de ball, taxistes, tavernes, sastreries, hostals, venedors ambulants, calafats, lleteries, i me'n deixo moltes. I escoltarem encara, qui obri el llibre, encara podrà escoltar les sirenes que marcaven els 10 minuts abans d'entrar al treball i l'hora de les 8 quan s'entrava al treball. Recordarà, i acabaré ara això perquè se farà massa llarg, recordarà encara que bona, però que bona era, quin sabor tenia més bon l'aigua dels 4 aljubs que es prenia amb el test que hi havia allí a damunt de la pica, que ja no estan les piques, jo no ho dic clar, però no estan les piques allí. En aquell temps bevíem l'aigua de les aljubs i allò era una passada de gust que tenia i no ens feien dolents. I tantes coses més. És un llibre que ofereix la sensibilitat, però val la pena, paga la pena entrar en el món de la gent. Jo no soc minut, però hi ha persones, aquestes que veig escoltades, com dia Pedro, és una passada de goig. Jo, a mi també més tarda, ja para del llibre i vull recordar que quan el senyor Vicent Jovanell em va proposar aquest projecte, em va proposar que l'escriés, que lo iniciés, jo vaig agafar i no sabia jo què realment fer, perquè dic sí i no és una cosa que ho veia molt gran, però vaig pensar aquella reflexió que diu: si tens un projecte assumible que pots fer, tens dues opcions: o intentar assumir-lo o no. Si dius que sí, pots fracassar, però i si no? I si sí pots assolir? Perquè si dius que no, ja has fracassat. Ja has fracassat. I vaig dir que sí. Vaig tindre la sort de comentar amb Pau Covallés aquelles primeres entrevistes que vam fer, i la sort grandíssima també de comptar aquí amb Pedro Manchón, que han fet un equip d'edat, ja veus tu, 35 o 36 anys i la meva no cal ni dir-la. Però ens hem sabut compenetrar, tu, que bé ha anat. Jo ara vull intentar ferir-los una mica també la sensibilitat. I per això demano la complicitat d'una neta que tinc, una neta que tinc, però una que toqui molt bé, a mi així m'ho sembla el violí. Ella s'hi situarà a aquesta banda i jo aniré a l'altre micròfon i veritat que sí. L'any 1993, l'Ajuntament de Benicarló va recuperar un acte per a les festes patronals. Un acte que es deia La Flor Natural, és a dir, els poetes presentaven un poema, s'escollia el que considerava que era el millor, i bé, aquest poema es llegeix també encara i s'ofereix la nit de les festes, la nit de la imposició de bandes i la declaració de càrrecs. Jo aquell any vaig escriure un poema. No havia escrit mai res.
no res. I encara menys en valencià. Però feia classe en un col·legi a xiquets de 6 i 7 anys aprenent jo el valencià i enamorant-me d'aquesta llengua que parlava però que com no la coneixia no l'estimava el que l'estima un quan la practica de veritat. Bé, vaig presentar-me i em van resultar guanyada. Jo entenc que si aquell any no m'haguessin dit que era el qui havia guanyat aquella prova natural, suposo que avui jo aquí no estaria. Ni hagués escrit fins a dies d'avui 11 llibres. Em sembla que no. Però la vida té uns canvis tremendos i passen coses. Algunes dolentes, però altres fantàstiques. Aquell poema es diu Benicarló, poble meu. Vaig a visitar-los a vostès, ho he fet en algunes ocasions, amb una finalitat, que és la de fer-los sentir una mica l'emoció de Benicarló. Marc. La nit ja llostreja, sembla dir adéu. Ai, al bobalar arriba ja l'alba i amb goig em somriu. Això sí que és pau. Assegut, immòbil, sobre un marge visc la soledat. Oliveres velles, pel temps i pel sol i els vents d'aquí dalt, fan la companyia del millor amic insecte important. L'oreneta broda i torna a brodar l'urgència del llamp. M'envolta l'efluvi de l'herba amb romer, espígol, alfals, pinassa, argelaga, fenàs, timoner, taronger i gram. I al fons, el meu poble, xarxa de colors, del beix fins al blau, meloses desperta, joiós apareix del braç de la mar. Benicarló, bon amic, deixa'm fer de campaner, de campana i de repic, deixa'm fer de pregoner. I el meu vers diu a la gent: Benicarló, poble meu, tu tens la força del vent, la puresa de la neu. Benicarló, poble blau, gavina, perla, coral, mariners d'aquesta nau tenim corona de sal. Benicarló, poble verd, fulla, terra, arrel i branca, sol ple d'aigua que no es perd, la suor que mai no manca. El Puig, canta poble, història, Montesa, esforç, valentia i un regal per a la glòria. Crist de la mar en bon dia. Benicarló, carn i creu. Benicarló.
Faré des d'aquest sentit homenatge poètic a Benicarló, amb les paraules de Jaume Rolíndez acompanyades per la música de la seva neta Mar Sordi al violí. Donem per finalitzat aquest acte. De part dels organitzadors, els agraeixo la seva assistència i la bona companyia. Ja saben que tots aquells que ho desitgen poden adquirir a si mateix i ara algun exemplar del llibre Famílies Tradicionals de Benicarló, que també estarà a la venda a les llibreries de la nostra ciutat. Els deixem de nou amb Veniu a cantar i una altra cançó molt garrofera, El molí d'Altola. Desitgem que acaben de passar un bon cap de setmana i un molt bon estiu. Gràcies i bona vesprada.